La supressió de les àrees metropolitanes de Barcelona i de Londres, un moment difícil, l'èxit després dels Jocs del 92, i per tant la nova Barcelona de les rondes i de l'accés al mar, que va costar molts diners, 280.000 milions de pessetes d'aquell temps, si no recordo malament, que s'havien de pagar entre l'any 1987 i vet aquí, l'any 2006. Perquè recordo el que tot això va costar a persones com Santiago Roldán, que van deixar físicament, materialment, la pell. Al final de l'era González Serra, l'entrada del president Aznar, l'assassinat de l'Ernest Lluch, dialoguen, va dir la Gemma Nierga aquell dia, al Passeig de Gràcia. El període 1999-2003, en què les esquerres ja havien tingut més vots per primer cop, però no havien pogut governar, és a dir, que el Partit Socialista havia tingut més vots que ningú, però no podia governar amb les esquerres perquè no feia la majoria, donada una aplicació discutible de la llei electoral, inexistent. L'Estatut, el 2005, i un dia més tard, la pau a Euskadi. I bé, doncs, el dia 13 de juliol, aquí estant, vaig anunciar que aniríem a eleccions el 1 de novembre. I aquestes eleccions han donat una majoria que farà que José Montilla, un dels altres catalans, serà president. I això vol dir que som una nació forta. Això vol dir que som una nació que confia en ella mateixa i que sap fer dels que hi arriben ciutadans. És una equació que no és senzilla, però que Catalunya ha sabut fer i que estic segur que el nou president honorarà. Alguns creuen que de catalans ho serem menys, no s'adonen que justament el món va en la direcció que nosaltres estem marcant. No és que el món ens segueixi, però estem nosaltres caminant en la direcció que va el món, que és de pàtries cada cop més gran. Mireu, la nostra nova pàtria, ja ho sabem, és Europa. La nostra nova Catalunya probablement, per tant, haurà de ser una mica més gran. Haurà de ser una regió europea una mica més gran, en la qual nosaltres hi juguem un paper. I el nostre món és la Mediterrània, el món mediterrani. Mireu, tornem al Saló de Sant Jordi. El fil històric de lleialtat i de servei al país i a la ciutadania de Catalunya no s'ha trencat. Ans al contrari, s'ha enfortit. I avui l'autogovern conforma la normalitat del país i és aquí per quedar-se, per sempre. Avui podem afirmar que s'han acabat els temps excepcionals i dramàtics en els que el president de la Generalitat ser president de la Generalitat obligava de tant en tant a comportaments heroics. Aquesta és la millor de les notícies. Això és el que passa des de finals del segle XVIII a França i als Estats Units de Nord-amèrica. Però el fet que no exigeixi actes heroics no vol dir que la presidència de la Generalitat no obligui els seus titulars a fer front a voltes a situacions difícils, de vegades dramàtiques, i en tot cas a enfrontar un desgast important. Us en puc donar fe. No és cap secret. Sé que el president Montilla ho sap i sé que en aquest sentit estarà a l'alçada. També ell sap que algunes de les grans feines que estaven pendents fa 3 anys avui ja han estat o enllestides o encaminades. Acabo el meu mandat, doncs, amb consciència del deure complert. Comparteixo amb els meus consellers i col·laboradors l'orgull d'haver iniciat un projecte de canvi de llarg abast. En poc més de 1.000 dies hem obert nous camins de llarg recorregut, hem assenyalat nous horitzons i hem aconseguit algunes fites que crec que són i seran irreversibles. Catalunya avui disposa de l'autogovern més ampli i més fort dels 3 darrers segles. Catalunya avui es reconeix més plural, menys monogràfica i més diversa, i per tant més lliure, no ens enganyem, més rica i plena, com diu l'himne.
Ja he dit que em considero una persona afortunada per haver estat escollit democràticament durant un temps a governar el meu país després d'haver estat alcalde de la seva capital durant 15 anys. No em sé imaginar major fortuna que aquesta per a una persona amb vocació política. I encara més si aquesta vocació no és l'única possible, sinó més aviat el resultat d'una conjunció de factors imprevisibles. Tinc, per tant, un deure d'agraïment que probablement no podré saldar mai del tot i que podria resumir avui dient simplement gràcies. Gràcies de tot cor, ciutadans de Catalunya, per haver-me fet la confiança de presidir Catalunya i per endegar un projecte de canvi que ara altres continuaran. El cert és que jo no plego del tot. Recupero una llibertat que durant un temps m'ha estat vetada, amb tota lògica. Però, lògicament, ara la recupero. Tinc la satisfacció de poder-ho fer en el moment de traspassar un projecte en marxa a una nova generació. I ho faig amb la tranquil·litat d'esperit de saber que al capdavant hi haurà una persona que val, que es diu president José Montilla. Ell no ignora, ningú no ignora, la magnitud del repte que ha acceptat. Amb ell, el treball, el rigor i el sentit del deure i la passió per servir el bé comú estan ben garantits. Conformen els valors i les actituds d'un patriotisme de pedra picada en el millor sentit de la paraula que no necessita ser proclamat. Un patriotisme que no ve dels pares, sinó que ha estat creat per la persona que avui, ja investida president de la Generalitat, pren possessió del càrrec i assumeix la responsabilitat del comandament de la institució. Acabo expressant el meu desig que l'encert i l'èxit acompanyin la bona feina del president José Montilla i del seu govern. President Montilla, em tindreu a la vostra disposició, al vostre costat. Teniu fins ara, des d'ara, a partir d'ara per sempre, a la vostra disposició. Moltes gràcies. Té la paraula el molt honorable senyor Ernest Benach, president del Parlament de Catalunya, que farà la lectura del decret de nomenament i de la fórmula de promesa del càrrec. Reial Decret 1403/2006 de 27 de novembre pel qual es nomena president de la Generalitat de Catalunya de conformitat amb el que disposen els articles 152 i 67 de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, nomeno president de la Generalitat de Catalunya el senyor José Montilla Aguilera, elegit pel Parlament de Catalunya en la sessió celebrada els dies 23 i 24 de novembre de 2006. Madrid, 27 de novembre de 2006, signat Joan Carles Rey, José Luis Rodríguez Zapatero, president del Govern. Primer del jurament. Prometeu, per la vostra consciència i el vostre honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de president de la Generalitat de Catalunya, amb fidelitat al rei, a la Constitució, a l'Estatut d'Autonomia i a les institucions nacionals de Catalunya? Sí, ho prometo.